Tan bon punt estem identificats, veiem els meus cursos, on tenim un resum dels nostres cursos. Per tal d'accedir a un curs, cliquem sobre ell. Us mostrarem dos cursos diferents, un que està en construcció i un altre que està acabat de crear. Aquest és l'aspecte d'un curs acabat de crear. Està buit de contingut. Té una secció general i 10 seccions buides. L'únic element que apareix quan un curs s'acaba de crear és el fòrum d'avisos i notícies, un espai on podeu enviar anuncis de l'assignatura a tot el vostre alumnat. Aquest és l'aspecte d'un curs on ja hem afegit recursos i activitats. En la columna central apareixen els enllaços a tots els continguts del curs. Mitjançant aquests enllaços, l'estudiantat pot accedir als materials del curs i descarregar-los. També té accés a les activitats d'aprenentatge i a les diferents eines de comunicació. Aquesta columna central es divideix en seccions. La primera secció és la secció general, on s'ubiquen els continguts que seran útils al llarg de tot el curs, com per exemple el programa de l'assignatura, els anuncis del curs, un fòrum per a les tutories virtuals, una eina de diàleg per a comunicar-se de manera privada amb el professorat del curs, un glossari de preguntes freqüents, etc. I a continuació tenim les diferents seccions del curs. A la part superior d'aquesta zona central trobem les opcions d'administració del curs: curs, paràmetres, participants, qualificacions, informes, més. L'última pestanya, més, mostra un menú desplegable de funcionalitats d'ús menys freqüent, com ara la de reutilització del curs, per a crear una còpia de seguretat del curs, importar continguts d'un altre curs, etc. En el bloc de la dreta tenim blocs de gestió i d'informació del curs. Així mateix, a la part superior dreta està el commutador per activar el mode d'edició, essencial per a afegir qualsevol nou contingut al curs o modificar l'existent. En el bloc de l'esquerra està l'índex de continguts del curs, que ens facilita la navegació per les diferents seccions del curs i pels diferents elements de contingut. A mesura que ens desplacem cap avall o cap amunt des de la columna central, el focus de l'índex s'anirà movent a l'uníson, tot i que també podem desplaçar-nos independentment des de l'índex i des de la columna central, si volem. A més, quan activem l'edició, podrem traslladar elements dins d'una secció o entre seccions, seleccionant i arrossegant, des de l'índex, des de la columna central del curs, o entre l'índex i la columna central. I si punxem una activitat des de l'índex, ens la mostrarà directament, amb diferents pestanyes d'administració a la part superior. Una vegada dins de qualsevol activitat o recurs, també tenim una barra de navegació, amb la qual també podrem moure'ns ràpidament. Finalment, podrem col·lapsar o descol·lapsar cada secció a nivell d'usuari per mostrar només els continguts que ens interessen en cada moment, sense afectar la visualització d'altres persones, tant des de la columna central com des de l'índex de continguts. Ens serà de molta utilitat si tenim un curs amb seccions molt llargues, ja que navegarem pels continguts i les seccions més ràpidament.